Gunn. Un dia d'estiu, un jove pastor de Gressoney, anomenat Joanes, decidí demanar les seues vaques a la Chalbrina fins a les pastures de la Ranzola pel camí que passa per Gunn. En arribar a Gunn, en Joanes s'aturà i va seure sobre una roca per a menjar un tall de pa i formatge. Tot seguit, d'una esquerda de la roca va sortir un ratolinet que agafà una crosta de formatge. «Mercès, senyoret», va dir el ratolí. En Joanes se'l va mirar bocabadat. «No tinguis por de mi», va afegir l'animalot. «Em dic Alfred. Abans d'ésser un ratolí, era un minyó com tu». S'enfilà sobre els genolls d'en Joanes i començà a explicar-li la seua història. «Un dia em vaig trobar amb el meu amic Peter, amic del poble de Gressoney-Saint-Jean, i per riure li vaig fer caure el barret. Desgraciadament per a mi, en Peter estava de mal humor. La broma no li va abellir. Verd de ràbia, em va transformar en ratolí. Aquest embruixament havia de durar només un mes. Però...» Tornant a casa, el mag, un temporal el va sorprendre. Fou llamferit. Com que era molt vell, va emmalaltir i morí al cap d'uns dies. «I vet aquí com sóc ratolí per sempre, però sóc molt feliç. Visc amb la meua família dins l'esquerda de la roca i, a més, l'encís m'ha donat poders màgics. I tu, conta'm la teua vida». «Estic trist», contestà en Joanes, «perquè no he reeixit a trobar l'esposa que em convingui. Com que has compartit amb mi el teu pa i el teu formatge, vull ajudar-te. Puja aquí a Gunn amb una noia de la teva tria i proposa-li de casar-te amb tu. Si aquesta noia és la dona de la teua vida, mirtils amb els abajons ben madurs us creixeran al voltant». En Joanes, encantat de la proposta, donà les gràcies a l'Alfred i es cuità de baixar a Gressoney. Durant els mesos següents, va pujar a Gunn amb diferents minyones del poble, però cap abajonera no va créixer al voltant del pastor. A les acaballes del mes d'agost, en Joanes acompanyà a Gunn la Sibilla, una nina molt pobra, molt dolça, amb uns bonics ulls negres. El jove pastor fou sorprès de veure créixer navineres amb abajons ben madurs allà on la noia posava els seus ulls. L'embruixament s'havia complert. La Sibilla era la dona de la seua vida. En Joanes i la Sibilla es casaren i tota la família de l'Alfred participà a la festa. Tothom era molt feliç.
Els dos esposos s'instal·laren a Gressoney i la família dels ratolins continuà a viure dins la seva roca i cada mes d'agost s'aplegaven tots a Gün per anar de pícnic junts i collir nabius. Des d'aquell dia, al mes d'agost, els habitants de Gressoney van a Gün per acollir abajons que cada any maduren en gran quantitat pels prats i pels pendents. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aost, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.